cava que tastarem ara, en aquests moments, és el Brut Natura d'Oriol Rossell. El Brut Natura és, sens dubte, el cava més clàssic dels que tenim nosaltres. És un cava que està fet de les varietats autòctones del Penedès, Macabeu, Xarol i Paragada, i té aproximadament uns 2 anys de criança. És un reserva, per tant té un mínim de 15 mesos de criança. Nosaltres acostem a treure el cava quan té 24, una cosa així. Veiem que té un rosari de bombolla molt fineta i, sobretot, molt persistent la corona del carbònic. Quant a nas, és un cava fresc, predomina la nota de fruita blanca, de poma, però també té un fons de criança, marca una mica la part de pasteleria, també de brioix. Aquesta fruita amb el temps quan a la que anem olorant va sortint fruita una mica més confitada, és un aroma molt és un intens i alhora agradable. A la boca és un cava molt ampli, és un cava que ens marca molt la boca, torna a sortir aquestes fruites blanques, el carbònic està molt ben integrat, no és gens punxant, i dona aquest punt més de frescor, però no ens molesta gens a la boca. El final de boca és llarg, és agradable, és persistent, i ens recorda una altra vegada aquestes notes de poma, aquestes notes de fruita